voetbalprogramma is zoals Sumba de Jeep die de zicht is. Todos y hombres están planeados, estimados, los actos levantados y los vítimas con sus fuerzas de la vida. Con tu pueblo te envían los cárceles, los coches, los campos, los ojos y el sesión. Podemos bailar hoy la danza de la maravilla y lo fer amb la alegría de aquesta, amb l'orgida d'aquella tragèdia pel mar del temps. Que hi havia el terme de Caldes, que avui es diu Castell de Sant Maurici, i va viure una vella dolenta que saciava la seva set de mal amb el sacrifici d'infants innocents. És una llegenda de Caldes, però també és la història del món, que són les guerres i no el caos dels joves per complaure els vells poderosos. Avui, la mala vella torna per recordar-nos que solament el poble unit pot vèncer el mal. Thank you.
L'ombra del castell es projectava terrible sobre tot el poble. Temps aquells de por i de foscor, els nens i les nenes són el més preuat de l'altre poble. La foscor i la por són les armes del mal del poder sense cor, una mala vella, ansiosa de cintura, descansant les famílies i sembrant el temor entre els dilatants. I ja se sap, el temor crea desconfiança i la desconfiança engendra la desunió de la gent. Ens has portat el plor i la desesperança, ens has pres filles i fills, ens has empès a la tuberquia, a l'individualisme, maleïda siguis per sempre. La teva ànima en festa només la pot fer-se un heroi net de cor que anuncii la revolta contra el mal. El seu nom, Maurici. És la lluita del bé contra el mal. És la batalla de la llum contra les tenebres. Una lluita entre iguals. És el sol que fa desaparèixer la fosca i porta un matí feliç i ple d'esperança. Els temps de la meravella s'acaben per sempre. Per sempre, contra poble de Caldes, estigues a temps i vella i procura que no surti de tu una nova meravella.
I és hora, d'honorar el que s'ha perdut i de recuperar l'alegria de fer brotar en els camps i els horts i de celebrar la unió de tot un poble, d'oblidar el dolor i de dansar i de fer festa, de transformar aquell horror en record, el record en crònica, la crònica en història i la història en llegenda. I avui, com a recordança i advertiment, convertim la llegenda en dansa. Avui podem ballar la dansa de la mala vent. Thank you.